hemos aprobado lo que es la peatonalización de todo su entorno. Aquí podéis ver todas las imágenes de las calles Santa Isabel, que cruza con la calle Sagunto, la propia plaza de San Pere Nolasco, que cruza con Santa Isabel, esta desde Mateu Escrivá, desde el convento, desde la calle Convento, y todo esto que os acabo de enseñar será espacio peatonal. Como veis, el mantenimiento y el estado actual de la calzada está en unas pésimas condiciones y había que renovarlo. Pero dentro de ese espacio de recuperación de espacio público, dentro de esa política, de recuperación de espacio público, hemos querido peatonalizar toda la zona para que sea un espacio compartido con toda la ciudadanía. En esta política també de defendre els mercats municipals com elements fonamentals de la dinamització de l'economia dels barris, de punts de trobada veïnal, també per una política d'afavorir la mobilitat pròxima, no haver d'agarrar el cotxe per anar-te'n a comprar a un centre comercial de fora de la ciutat, sinó poder comprar en el teu propi barri a les persones de tota la vida o persones joves que volen començar un nou comerç venent productes de proximitat. Este és un nou contracte, com dic, que va emmarcat en la millora de les instal·lacions d'aquests mercats. És la contractació de la substitució de tot el sistema de climatització del mercat de Castella. Sabeu que és un mercat gran, popular de la ciutat. Esta substitució té un import de 672.000 euros, pràcticament 673.000 euros, i tindrà un termini d'execució de 60 dies. Avui aprovem la licitació